Soc Joan Ferran, diputat del PSC al Parlament de Catalunya, i us he portat al zoo perquè m'agrada la natura, els animals, les plantes, l'aigua i el color. Per això, benvinguts. Vinga, obre, obre. Jo, de molt petitet, m'agradava molt les ciències naturals. Col·leccionava minerals, col·leccionava tot tipus de fotografies sobre animals i vaig pensar que seria biòleg. I la meva intenció inicial era estudiar biològiques, però després es van torçar les coses amb això de la política i vaig acabar fent història contemporània. Aquest és el despatx de Barcelona, de la Federació de Barcelona del Partit Socialista. Hi passem moltes hores, fem moltes reunions, molts contactes, moltes converses, escoltem a molta gent i aquí es fa política. Aquesta és la sala de les rodes de premsa de la Comissió Executiva del PSC de Barcelona. Té la paraula en nom del grup parlamentari socialista de Ciutadans pel Canvi, l'il·lustre senyor Joan Ferran i Serafini. Sí, gràcies, senyor president, senyores i senyors diputats. Molt honorable president Montilla. I els portaveus tenen normalment un portaveu adjunt o dos portaveus adjunts que en certa manera diversifiquen una miqueta la feina que fa el portaveu. I aquesta és la meva feina. On no arriba el senyor Miquel Iceta, doncs arribo jo i ens repartim la feina de les comissions, la feina de les entrevistes, la feina dels programes, de les tertúlies. Il·lustre diputat Joan Ferran té la paraula. Estic en diverses comissions, estic a la comissió de cultura, estic a la comissió primera, que és d'afers institucionals, estic a la comissió de control de la ràdio i televisió pública, en la que sóc el portaveu del meu grup, i després en algunes altres comissions que són menors, que no tenen la mateixa envergadura, com és la comissió de reglaments, de règim interior. Hola. Jo crec que els demés em veuen com un diputat combatiu que no té pèls a la llengua, sovint, i que, bueno, que sempre genero una mica d'allò que se'n diu remor de veus, perquè el meu estil és més aviat una mica contundent i directe, i potser no la línia d'altres diputats que són més de reflexió. El meu estil és una miqueta més de combat dialèctic i de picabaralla en el millor sentit de la paraula. Vostès estan batent el rècord de plantejar tot un seguit de qüestions polítiques que en altres cambres no es plantegen d'aquesta manera precipitada i d'aquesta manera poc solvent. M'agrada veure molt exposicions, muntatges, fotografies, informes d'altres països, de situacions socials, polítiques, de tot tipus, de natura però també de societat i de persones, i en aquest sentit una exposició com aquesta és magnífica perquè també et fa veure allò que normalment no es veu i et posa el dit a la nafra en situacions conflictives, situacions de por, d'estrès, d'injustícia. He descobert un mitjà de comunicació ràpid i sa i que et permet estar en forma, com és el Bicing, que et permet baixar quilos, et permet prendre l'aire i desplaçar-te d'un lloc a l'altre de la ciutat amb una velocitat rècord, a vegades més de pressa que amb taxi o fins i tot com autobús. La lectura és un reflex de la vida, segurament de tots els àmbits de la vida. T'ensenya les persones més enllà de com es manifesten i aleshores et permet descriure situacions, ambients, persones, sentiments que molts cops no es veuen a cop d'ull. No? La política m'ha ensenyat que a tots els cantons de la barrera, sigui del grup que sigui, hi ha una vessant humana, personal, que és la que té que primar. La política m'ha ensenyat que l'important són les persones. Jo sóc tremendo, alegre, simpàtic, quan puc. La meva frase, ostres, no fotis. Doncs un polític que no sigui del meu partit, potser seria el Xavier Vendrell, des de la seva vessant més personal i particular. T'estimo. El dia que em van pujar a l'escenari del Molino fent un numeret amb una vedet. El somni, donar la volta al món amb tranquil·litat i poder escriure-ho.